Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom, senyora presidenta. Hi ha un clima creixent a nivell de tot l'Estat d'animadversió i de menyspreu cap a la llengua catalana. Això està donant lloc a una sèrie de situacions que pateixen els ciutadans de les Illes Balears el sol fet de parlar en català, situacions de discriminació. Darrerament, fa unes setmanes, vam conèixer el cas preocupant de la senyora Paula Roger, que s'enfronta a tota una sèrie de represàlies per part de les forces de seguretat de l'Estat pel fet d'haver emprat el català o d'haver-se dirigit en català en l'aeroport de Palma. Creiem que el govern no pot ser indiferent en aquesta situació de bel·ligerància i és per això que li demanem quines mesures pensa prendre el seu govern per garantir aquests drets lingüístics i concretament si pensen posar en marxa l'Oficina de Drets Lingüístics. Gràcies, senyor Castells. Té la paraula la presidenta del govern. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Castells. Com vostè sap, aquest govern està absolutament compromès en la defensa de tots els drets dels ciutadans d'aquestes illes i també, sens dubte, dels drets lingüístics dels ciutadans d'aquesta comunitat autònoma. Ho van demostrar la passada legislatura i seguim treballant en aquesta mateixa línia. Tant en els acords de BEIB com en els acords programàtics amb més per Menorca hi ha mesures específiques sobre el suport en els drets lingüístics dels ciutadans d'aquestes illes. A més, en el acord de BEIB se va acordar la creació d'una oficina de drets lingüístics que ve de l'anterior legislatura, que és el decret de la creació d'aquesta oficina de drets lingüístics, com vostè sap, està en el Consell Consultiu i que tot d'una que se pugui desenvolupar se tirarà endavant per part del govern de les Illes Balears, que la seva funcionalitat és atendre reclamacions, suggeriments i consultes que rebi vinculades en les dues llengües oficials d'aquesta comunitat autònoma. En el cas que vostè feia referència de la senyora Paula Roger també va ser atesa per part de la Secretaria Autonòmica de Política Lingüística d'aquesta comunitat, d'aquest govern de les Illes Balears i evidentment tots els drets són garantits per part de les competències que té el govern de les Illes Balears. Malgrat no estigui encara creada l'Oficina de Drets Lingüístics, sí que se fa feina directament des del govern de les Illes Balears. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora presidenta. Té la paraula el senyor Castells. Gràcies per la seva resposta, senyora presidenta. Em diu que el govern està compromès en la lluita contra tot tipus de discriminació. I així m'agradaria pensar-ho, però no puc evitar pensar sobre aquest tema, senyora presidenta, que si la senyora Paula Roger, en lloc d'haver estat discriminada per la llengua que emprava, hagués estat discriminada per qualsevol altre motiu, molt probablement vostè hagués estat la primera i nosaltres al seu costat de posar-se al capdavant de la protesta per defensar aquest ciutadà discriminat. I penso que hem de donar la importància que pertoca com a comunitat autònoma en què el català és llengua pròpia a les discriminacions per raons de llengua. Respecte a l'Oficina de Drets Lingüístics, senyora presidenta, ja s'ha exhaurit el termini perquè el Consell Consultiu emeti el seu dictamen. Per tant, no hi ha cap obstacle perquè el govern, si té voluntat política, continuï la tramitació d'aquest decret. Per tant, jo li demanaria amb aquest tema, i en la línia del que vostè m'ha dit, de claredat en defensa dels drets lingüístics, li demanaria menys subterfugis i més decisió i més voluntat política per començar a protegir, a defensar els drets lingüístics de la ciutadania. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Castells. Té la paraula la senyora presidenta. Gràcies, senyor president. Senyor Castells, determinació tota per defensar els drets de ciutadans d'aquesta comunitat autònoma i repetesc també els drets lingüístics, com marquen no només els acords polítics que han fet possible el naixement d'aquest govern, sinó com marca la nostra feina diària. I, efectivament, cada vegada que hi ha hagut una denúncia, cada vegada que hi ha algú qualque ciutadà que s'ha sentit agredit o que s'ha sentit discriminat, òbviament el govern de les Illes Balears ha respost, malgrat encara no estigui creada aquesta oficina de drets lingüístics. Com vostè sap, aquesta està en tramitació, és veritat, falta molt poca perquè el Consell Consultiu doni el seu dictamen i per tant se tirarà endavant, que és el compromís que té aquest govern i que no hi ha cap dubte ni una sobre la creació d'aquesta oficina de drets lingüístics. Per tant, ningú deixa de ser atès quan és discriminat per part del govern ni per part de les altres institucions que tenen competències en termes de política lingüística, com és també els Consells Insulars. Precisament aquesta setmana passada el Consell Martí Marc va tenir una reunió amb els Consells Insulars en matèria de política lingüística precisament per coordinar tots junts aquestes necessàries polítiques en pro de la normalització de l'ús del català i també d'evitar la discriminació per qualsevol qüestió idiomàtica a la nostra comunitat autònoma. En aquesta línia seguirem treballant intensament. Moltíssimes gràcies.